Amb el projecte Renovem les Corts Miquel Llongueras volem modernitzar un espai que fa 2 dècades que dona servei i està en funcionament al barri. Som un centre cultural, educatiu i social de primer ordre i volem ser referents amb el tema d'accessibilitat, sostenibilitat i també amb la defensa dels drets de la ciutadania. Proposem l'ampliació de l'aula multimèdia, la renovació dels equipaments informàtics i de bona part del mobiliari, la integració de l'espai de la terrassa als espais de la biblioteca i la millora de la insonorització i climatització d'algunes àrees de la biblioteca. Soc veí del barri i voto per una biblioteca que treballi per la integració i per la inclusió social. Soc mestra jubilada i penso que la biblioteca és un lloc d'educació, cultura, aprenentatge i també per poder fer relacions humanes. Renovem la Biblioteca Les Corts Miquel Llongueras És una oportunitat Pel futur I per tothom!